va fa molts anys, o sigui, Pere ara ja no hi és a l'hospital, és en Lluny de Déu, però va estar molts anys i molts ingressos, moltes intervencions, i no recordo el primer moment. La primera vegada estàvem en una sala d'espera i es van ficar amb nosaltres, vam fer broma, es van ficar amb nosaltres, estàvem una mica descol·locats, i després ja era com una presència que buscàvem a l'hospital, no? Anàvem a les sales d'espera, anàvem fent així, no? Però a veure si els vèiem, fins que van començar els ingressos. Llavors allà sí que agraïes molt, no? Que pugéssim a planta i fessin el sarau. Llavors el Pere tenia una mica de por. Sí, una mica de por. Espaiapupes, espaiassos, ens han dit. I llavors havíem d'aconseguir, no? Que era que els pallassos a l'hospital, la geocatira, la gasita, el mascarillo, poguessin entrar a l'habitació. I un dia ho vam aconseguir. Tu te'n recordes aquell dia? Sí, me recordo la primera vegada que no la deixava entrar perquè... No la deixaves entrar i un dia vas dir, vull que entrin. Vull que entri. Buah, vam parar el passadís, vam començar a cridar, tothom a la porta, que puc entrar a l'habitació del Pere. I bueno, es va muntar un sarau impressionant. Llavors, a partir d'allà, de tots els ingressos, doncs podia entrar, no? Ell va fer unes roses, unes flors. Una rosa. Els va regalar la següent vegada que va venir, per una mica trencar el gel, i per a nosaltres sempre han estat molt importants. Han acompanyat ingressos, han acompanyat quiròfans. Llavors era una festa, me'n recordo un dels quiròfans, jo no sé quants pallassos hi havia allà. Entraven al quiròfan amb l'ukelele, cantant. I després a reanimació també estaven, no? Quan ells, o sigui, una de les últimes imatges al quiròfan era la mama i les pallapupes, que eren més les pallapupes que la mama, i després quan es despertava, no? Les papes allà, papa i la mama, pupes. Sí. Llavors per nosaltres, això, és generositat, és cura. Nosaltres era molt important que poguessin entrar a l'habitació, diguem-ne, no? O sigui, trencar el gel és que no ens deixaven entrar, o sigui, a la porta, o sigui, es posava tens i deia, ostres, que no hi ha el dia que realment va dir, no sabem per què, va ser un dia perquè sí, va dir, avui sí que vull que entri, aquell dia va ser fantàstic. No, va ser perquè la gasita va ser perquè la gasita va ficar amb el gos. Sí, perquè ell portava un peluig que era un gos que l'acompanyava a tot arreu de l'hospital, no? I llavors es va ficar amb el gos la gasita i, bueno, així fent broma, al final va dir, vinga, va, us deixo passar. Llavors va ser un dia molt maco perquè, després antic, després van sortir al passadís i la liaron parada perquè... I llavors a partir d'allà ja els esperava, llavors és un moment d'alegria, no? I de riure, ui, a veure, avui què dius? I a més quan estàs ingressat intenten venir sovint, o sigui, si saben, no? Com a mínim a nosaltres sempre ens havien mimat molt, no? I llavors, estan ingressats, que va ser moltes vegades, sempre intentaven pujar. Ara a l'hospital d'adults ho trobem a faltar, oi, Pere? Haurem de fer pupes per allà. Jo no puc entendre que no es pugui entendre que no hi hagi pallassos a l'hospital, no? O sigui, jo crec que són absolutament necessaris, perquè et descol·loquen en moments que... O sigui, hi ha moments que fins i tot diries, ostres, no em ve de gust riure, o no em ve de gust. I és igual, aconsegueixen aquella màgia, aquell instant, que és absolutament necessari, no? Que hi ha gent que pensa que poden fer massa enredor, que nosaltres ho hem sentit això a vegades a les sales d'espera, no? I que donin una oportunitat, que es donin una oportunitat, perquè moltes vegades és un mateix que diu no m'agrada que hi hagi pallassos, no m'agrada que hi hagi gossos, no m'agrada que hi hagi qualsevol cosa que surti de l'àmbit purament mèdic, no? I jo crec que on s'ha de donar l'oportunitat de veure altres elements a l'hospital que poden guarir molt més a vegades que una medicina no, però sí que el tracte, o sigui, no sé, o sigui, és que hi ha un abans i un després de quan deixes entrar a la teva vida per allà pupes, no? O sigui, és molt maco, que es doni una oportunitat.
El Payapupes és lo más indispensable a les sales d'espera, quiròfans, habitacions per acaronar al pacient i a les famílies, que és molt important. Pues a mi el mateix, a mi m'agrada molt perquè són molt carinyoses, són molt bones pallasses, me fan riure i fan tonteries. Gràcies per aquests 25 i per 25 més. Felicitats! Faci tot!